Vine, acompáña'm, atreveix-te. Coneixeràs històries fantàstiques, èpiques, mitològiques, tràgiques, històries de poder i de venjança. Coneixeràs artistes, heroïnes, militars, arquitectes. Coneixeràs la bellesa i la lletjor, la bondat i la maldat, el luxe i la misèria. Acompanya'm al Museu de Belles Arts de València, el teu museu. T'atreveixes? Com expressar en una pintura la preocupació per una filla malalta? Com expressar els dubtes sobre la curació, la impotència davant de l'avanç de la malaltia, de la debilitat que s'apodera del seu cos? Com plore quan la mire? És una ombra del que va ser, escriu l'artista a un amic. Ell l'observa de manera obsessiva per tal de detectar qualsevol signe de milloria. Des que la tuberculosi ha infectat la jove d'edat 7 anys, ha traslladat la seva imatge al llenç en 4 ocasions. Maria, la filla, i Clotilde, la seva mare, viatgen de Madrid a l'Angorilla, la finca d'uns amics a les muntanyes del Pardo, amb l'objectiu que es puga recuperar gràcies a l'aire més pur. El pare, Joaquín Sorolla, repartirà el temps entre l'estudi de la capital i aquest lloc. I així és on pinta la filla des d'un punt de vista elevat, amb un enquadrament molt modern, molt fotogràfic, en què veiem Maria en la part inferior dreta, en primer terme, en un espai que sembla un poc asfixiant a causa de les diagonals que hi conflueixen i la constrenyen. El mur de rajoles, contundent, ocupa pràcticament tot el fons llevat d'un fragment del paisatge que el virem a l'esquerra. Tal vegada un bri d'esperança que s'obri en la llunyania. El rostre, que emergeix de la roba entre la bufanda i la gorra, mig en penombra, seriós, pensatiu, potser angoixat, reflecteix l'abatiment. La influència de la fotografia en la producció de Sorolla es veu clarament no sols en aquesta obra, també en altres com el retrat del comte d'Artal o els dels sogres. Precisament amb el seu sogre, el fotògraf Antonio García, un dels més importants de València, havia treballat ajudant quan era jove. En aquest període va descobrir la capacitat de la fotografia per captar la fugacitat del temps i del moviment i va fer seua aquesta nova manera de mirar. Maria convalescent per la composició, el color, l'execució de pinzellades llargues i soltes, la manca de referències clares, excepte la de la cara, se'n revela, sens dubte, com un dels retrats més innovadors de Sorolla.